Aquesta setmana hem fet un gran acte al districte de Sant Andreu. Un acte on els veritables protagonistes de la ciutat han sigut els que han tingut la veu. Els veïns, els comerciants, les entitats, tots aquells que us dediqueu a fer grans els 7 barris del districte. Ha sigut un acte per parlar d'allò que funciona bé i allò que cal millorar, d'allò que us preocupa, però també de les idees que teniu de com fer millor el vostre barri i el vostre districte. Ha sigut un acte, com sempre, per escoltar-vos, perquè la ciutat la construïm entre tots. Hem parlat del caos que ha generat el porta a porta a Sant Andreu de Palomar, del fracàs que ha suposat per no escoltar els veïns, per imposar, per fer mesures sense consens, hem parlat també de les rates que va portar i de totes les millores que hem anat aconseguint treballant plegats aquest darrer any. Hem parlat de la mobilitat, el gran problema que pateix ara mateix el districte amb tots els seus barris per la manca d'un pla general que realment ens connecti dins del districte, dins del barri, amb el centre de la ciutat i amb la regió metropolitana. Hem estat parlant del patrimoni d'un districte que és mil·lenari, un patrimoni que està preservat gràcies a les entitats, però que hem d'anar molt de compte perquè no el perdem per sempre, perquè no perdem per sempre el Rec Comtal, que no perdem la Capella dels Segadors. I serem per seguir fent força perquè estiguin en condicions, siguin accessibles i preservin la memòria històrica d'aquest gran districte. Hem estat parlant de la malla d'entitats que cohesionen els barris, que cohesionen el districte, entitats esportives, entitats culturals, recreatives, entitats centenàries, algunes per sobre dels 150 anys, com és la Lira, com és els catalanistes, com és l'Ateneu. I també d'aquelles més joves, aquelles que s'acaben de constituir, de les darreres associacions de veïns que formen part i també de les plataformes que agafen un pes cada dia en el districte. D'aquestes entitats que hem d'acompanyar, que tenen el compromís de Junts per Catalunya d'enfortir-les, perquè la nostra societat la fem a base d'entitats, a les quals hi treballem, amb les quals hi col·laborem i amb les quals tirem endavant. I sobretot hem parlat de futur, d'aquest districte que està en plena transformació gràcies a projectes grans, com són la Sagrera, que ens han de connectar amb Europa directament, o projectes que potser són més modestos però que són claus per a alguns barris, com és el trasllat de la presó de la Trinitat Vella. Hem parlat de futur, d'allò que volem construir junts i ho hem fet, com sempre, parlant amb els que sou els protagonistes de la ciutat, amb els que feu els barris i les ciutats grans per tenir un futur de progrés i de benestar. El nostre objectiu i la nostra dedicació sempre és a construir barris i a construir ciutat, a construir un projecte plegats, junts, i deixar enrere el que està sent el govern més sectari i de més imposició que ha tingut mai l'Ajuntament de Barcelona. Junts farem el canvi.